On preferiries fer un concert, Julieta? A la seu de Vox, el dia que guanyin unes eleccions generals, perquè ho faran? O sobre la tomba de la Danai Boronat? Ui, qui és? Espereu, espereu, titular. No, no, no. Julieta no sap qui és la Danai Boronat. Uau! Merda, quina la diuen aquí! Uau! Espera, espera, et donaré una pista. Et donaré una pista, Julieta. Mira, mira, queda't amb mi, queda't amb mi, Julieta, no te'n vagis. Queda't amb mi, queda't amb mi. Et deixa'm que et doni una pista. L'hauràs vist... Hòstia, és una atleta espanyola. Què et sembla? Ja ho sé, ja ho he vale. Imaginat. On faries el concert? A la seu de Vox? A la seu de Vox? A la seu de Vox! Julieta, és feixista!